Us informarem i us explicarem com ho fem en el cicle formatiu de grau mitjà d'activitats comercials. Et permetrà obtenir el títol de tècnic en activitats comercials, que pertany a la família de comerç i màrqueting. Té una durada de 2.000 hores, 1.650 en el centre educatiu i 350 en centres de treball, per tant, 2 cursos. Com a perfil professional, destaca l'habilitat de ser sociable, empàtic i pacient i podràs exercir en un futur de comerciant, gestor d'estocs, gerent o tècnic en logística, entre moltes d'altres sortides professionals. La formació en centres de treball serà l'inici del teu historial professional i existeix la possibilitat de realitzar la FP Dual, la modalitat de formació que es realitza en alternança entre el centre educatiu i una determinada empresa. Treballem amb el tema Aprendre fent, aprendre treballant. Faràs activitats pràctiques, sortides i xerrades per treballar les competències professionals, personals i socials. Com a suport de l'ensenyament utilitzem el Classroom i pel seguiment acadèmic ClickEdu. I t'assignarem un mentor que t'acompanyarà i t'orientarà cap a l'èxit acadèmic i professional. Com a propostes, altres serveis i projectes que tindràs a l'abast: Erasmus+, Actic i Innova FP. T'esperem!